Ell s'ha format en antropologia i és especialitzat en l'àmbit de la salut. Actualment és professor de ciències socials a l'educació secundària. De cara a les eleccions, en Blai ha manifestat que l'objectiu del partit és seguir l'estela de la transformació que la CUP va iniciar al govern municipal ara fa 8 anys i considera que ha arribat l'hora d'anar més enllà. Avui rebem al plató en Blai Taberner de la candidatura d'Unitat Popular. Blai Taberner, gràcies per venir avui al plató de Televisió Cardedeu. Bona nit. Bona nit. Primer de tot, m'agrada estrenar-me amb tu, perquè no, les passades eleccions no estaves en la mateixa posició que ara, així que estrenem entrevista en el teu cas, però tot i així sí que crec que ens pots fer una mica de valoració, no?, d'aquests 4 anys de la CUP treballant mà a mà amb Esquerra, al capdavant de l'Ajuntament, a més amb regidories sota la vostra responsabilitat. Com valores aquests 4 anys de la CUP a l'Ajuntament? De fet, Maria, sí, com deies, jo no he estat regidor en aquests últims 2 mandats, has dit 4, en portem ja 8. La valoració que fem, i que fem de forma col·lectiva, és bastant positiva perquè si ens fixem en tota la feina que hem pogut fer des de les regidories, que hem pogut portar, el canvi ha sigut substancial. Si fa 4 anys dèiem que aquests primers 4 anys de mandat de la CUP al govern municipal havien servit per fer girar l'Ajuntament cap a l'esquerra, 4 anys més, 4 anys que no oblidem, hem tingut una pandèmia pel mig, tenim la guerra a les portes d'Europa, han servit segurament per afiançar aquest canvi. I dic per afiançar-lo, i et puc posar molts exemples, però crec que en matèria d'habitatge hem fet una feina titànica. Vam iniciar el mandat el 2015, l'anterior mandat, el 2015, amb un parc públic d'habitatge inexistent. Inexistent vol dir que l'Ajuntament de Cardedeu no tenia ni un sol pis, ni un sol habitatge per situacions, ja ni tan sols d'emergència, no parlem de lloguer social, i avui en dia en tenim ja 13. Crec que la feina és òbvia. I són petits números, però darrere de cadascun d'aquests habitatges hi ha famílies. Parlem d'habitatge i parlem també d'una gran tasca, o potser on podem destacar grans projectes, també en matèria de joventut, feminisme. Com viviu això, com valores aquestes altres dues àrees i com les preveieu d'ara endavant? Jo crec que a Cardedeu hi ha coses que són inqüestionablement marca CUP. No marca CUP com a partit, sinó marca Unitat Popular, marca lluites, marca persones que lluiten, que s'organitzen. El Cardedeu Coeduca, crec que no hi ha cap mena de dubte que és un projecte amb moltíssim d'èxit, un projecte que se'l miren des d'arreu de Catalunya i que crec que mostra molt el nostre ADN, és a dir, aquesta idea de portar el feminisme, de portar la igualtat de gènere a molts espais diferents. L'hem portat a educació, l'hem començat a portar a esports i, ja t'ho explicaré, el volem portar també a l'àmbit de la salut. Has parlat també de joventut, crec que el referent en què s'ha convertit la PACI, un espai per les joves, en què són les joves qui decideixen què hi passen, un espai segur, un espai on poden parlar tranquil·lament d'allò que els preocupa, un espai on poder fer activitats al marge d'estar al carrer sense fer res o estar a casa enganxats a les pantalles, crec que són exemples, vaja, extraordinaris, no? Temes destacables d'aquests últims anys de la CUP a l'Ajuntament, però fixem-nos ara, posem la mirada en aquest programa que teniu per les properes eleccions i, si et sembla, com l'espai és limitat, el temps és limitat, destacarem potser els temes que ens semblen més destacables per ambiciosos o per propostes concretes. D'una banda, i com a número 1 precisament d'aquest programa, volem parlar de crisi climàtica i energètica, que està a l'ordre del dia i us hi heu posat de cap, I tant. Entre la pandèmia, entre la crisi climàtica, estem veient que la gent acostuma a estar amb una manera d'entendre el món bastant pessimista. I nosaltres pensem que això no té cap mena de sentit, perquè existeix una alternativa a tota aquesta idea pessimista de que no podem fer res per canviar la situació del món. I ho podem fer a Cardedeu. Nosaltres plantegem a nivell climàtic convertir Cardedeu en un poble climàtic
el màxim sobirà possible, és a dir, un poble que es pugui abastir ell mateix, això és un projecte, evidentment, a llarg termini, de tot el que és necessari per viure. Podem parlar d'alimentació, podem parlar d'energia, podem parlar també de recursos essencials com són l'aigua. La nostra proposta i la proposta amb la que anem a les eleccions aquest proper 28 de maig és precisament això, una mirada a llarg termini, perquè sabem que resoldre els problemes de la crisi climàtica no és una cosa que puguem fer en 4 anys. I qui ho digui, menteix. Nosaltres tenim una proposta per fer de Cardedeu, en el llarg termini, un poble sobirà, un poble resilient climàticament. Et puc fer exemples amb temes de l'aigua. Tenim molt clar. Exacte. Aquest mandat acabarà la concessió que tenim amb l'empresa que gestiona l'aigua Cardedeu. Nosaltres, una de les nostres prioritats és municipalitzar-la. Municipalitzar-la perquè, primer de tot, per garantir que arribi a tothom. I, en segon lloc, per garantir que aquesta aigua es gestiona de forma pública i comunitària. Això què vol dir? Que les veïnes de Cardedeu puguin decidir com es gestiona aquesta aigua. Ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou de que siguin empreses privades que busquen el seu propi benefici qui gestiona i qui regula elements tan essencials per la vida com poden ser l'aigua. Et diria el mateix amb l'energia. Ja n'hi ha prou que siguem dependents de les grans energètiques que controlen de forma oligopòlica l'energia de tot aquest país. Ja n'hi ha prou. A més, ho fan de forma molt poc sostenible. És superimportant que a Cardedeu puguem ser referents per nosaltres mateixos, però també pel territori que ens envolta, en generació d'energia renovable, i que aquesta energia també pugui ser distribuïda de forma pública i de forma comunitària. Parlàvem d'un projecte a llarg termini, però si poséssim la mirada, per exemple, als 4 següents anys, no? Precisament dintre de l'energia, quina seria una de les propostes? Una de les propostes que segurament, i per sort, cada vegada se'n parla més, és la generació de comunitats energètiques. Però com el nostre propi lema diu, nosaltres volem anar molt més enllà d'això. És a dir, no només volem crear comunitats energètiques que autoregulin i autoabasteixin petites comunitats. Nosaltres entenem que és crucial que l'Ajuntament, com a ens públic, s'hi impliqui en això i que les formes de decisió que prenguin totes aquestes comunitats siguin comunitàries i siguin democràtiques. Un altre cop per la mateixa idea, que siguin les pròpies veïnes les que decideixin com gestionen la seva pròpia energia i que sigui de forma pública per tal que tota aquesta decisió tingui en compte les necessitats de tothom. Creus que el municipi en aquest sentit, o aquesta manera de prendre decisions, està preparat o faria falta dinamitzar, fer més partícip a la gent, que potser és una cosa que dona la sensació, no?, que el dia d'eleccions val, però després a la continuïtat, a la presa de decisions, a funcionar de manera això, no?, de decisió col·lectiva, a vegades costa més després el mecanisme. És obvi que al final el nostre projecte polític no només passa per unes mesures concretes, per això també sempre diem que és tan important el què com el com, i per tant, sí, tot això que volem fer exigeix un canvi de cultura democràtica molt profund. Un canvi de cultura democràtica que precisament a Cardedeu hem començat a fer des que portem la regidoria de participació, generant espais que ara són tan comuns i ens semblen tan normals com són els pressupostos participatius, però generant espais també com l'Assemblea Ciutadana de Cardedeu en què es prenen decisions de vital importància pel poble. Nosaltres precisament volem avançar cap aquí i per això mateix també sabem que aquest és un projecte de transformació de llarg abast, de llarg termini. Si et sembla que canviem de registre dintre del mateix programa, deixem el tema climàtic i energètic perquè la gent el pugui després desenvolupar a casa amb el programa tranquil·lament, i ens fiquem en matèria d'educació. Parleu clarament de la municipalització de les escoles bressol, a més amb una... Venim de 4 anys on precisament hi ha hagut problemes pel que fa a les places, no? Es van quedar ben bé 13-14 famílies sense plaça a les escoles bressol municipals. Com plantegeu aquesta municipalització? Això no pot tornar a passar, primer de tot. I un dels motius pels quals això... N'hi ha molts altres, però un dels motius pels quals això passa és perquè l'Ajuntament no té al 100% el control del que passa a dins i a fora de les escoles bressol. Fa pocs mesos s'ha renovat la licitació de l'empresa que gestiona les escoles bressol per un valor aproximadament de gairebé 3 milions d'euros. Nosaltres entenem que aquesta ha de ser l'última licitació que es fa de les escoles bressol. Per nosaltres és una prioritat poder-les municipalitzar. Per molts motius, pels mateixos que t'anava dient, d'aquesta capacitat de control, una capacitat de control que al final és necessària perquè és l'Ajuntament i és el poble qui realment coneix les necessitats que existeixen al poble. Per una part això, però també per l'altra perquè entenem que l'escola bressol és un element extremadament igualador, que
Iguala en clau d'eliminació i erradicació de les desigualtats. És per això que nosaltres considerem vital i vital en termes pràcticament econòmics que això pugui ser un servei municipalitzat i internalitzat. És factible? És viable? És factible. Ho hem fet amb el GIM 10, ho hem fet amb l'empresa municipal, empresa municipal que volem democratitzar encara molt més perquè el model que tenim ara no és el nostre, però sí, és factible. Saltem ara, i de fet ens feies ja al principi una petita, ens has tirat una petita espurna aquí en el tema de salut. Tenim una proposta, de fet, molt concreta al voltant de creació, no?, d'uns espais de cures i salut comunitària. Deixa'm que et faci com una prèvia, no? Nosaltres entenem la salut com quelcom que ha d'anar molt més enllà de les competències que té la regidoria de salut de l'Ajuntament de Cardedeu. Nosaltres hem de fer que totes i cadascuna de les polítiques i de les accions que es facin des de l'Ajuntament i des del govern tinguin aquesta mirada de salut, perquè tot allò que fem té a veure amb com de sants o no sants estem. Els parcs que fem, els carrers que peatonalitzem o, com deies, els equipaments municipals que tenim. I en aquesta línia nosaltres apostem fermament per crear un espai municipal públic en què es pugui enxarxar i es puguin comunalitzar totes les cures que passen al municipi. Parlem de cures i parlem de moltíssimes coses, des d'espais de criança per a infants, des d'espais de posada en comú de cura a les persones de gent gran, des de propis espais en què, per exemple, el gran teixit associatiu que tenim a Cardedeu, també vinculat a la salut, com poden ser associacions de malalts o associacions de persones que pateixen algun tipus de malaltia, puguin trobar-se. Volem crear aquest espai perquè, en definitiva, el que volem és posar les cures al centre, i no com a lema, sinó com una acció diària i quotidiana. Aterrant una mica aquesta idea a la realitat pràctica, què podríem crear? O sigui, es tractaria de posar professionals, de crear espais físics? Exactament com es materialitzaria aquesta proposta? També enllaçant amb el que anàvem dient, aquesta proposta volem que sigui el màxim de participativa i participada possible. Per tant, la primera de les coses que volem fer abans de començar a iniciar cap d'aquests projectes és crear el que algunes vegades s'ha dit una taula de salut al poble. És a dir, un espai de trobada, un grup motor de persones vinculades a diferents àmbits de la salut, és a dir, persones professionals de l'àmbit de la salut, però també persones del món associatiu, persones que treballen la salut des d'altres àmbits com poden ser el de la mobilitat sostenible, a l'àmbit de l'esport, etc., i que sigui aquest grup motor que decideixi com serà aquest espai. La nostra forma d'entendre els equipaments municipals és precisament aquesta, no? I no sé si després en parlarem, però la Tèxtil Rase és un exemple que inspira, que inspira molt com ens agradaria que fossin les coses. Nosaltres volem que sigui el propi poble, que siguin les comunitats, que sigui la gent organitzada i la gent que no ho està, la que decideixi com s'executen els projectes i què hi passa a cadascun dels equipaments municipals. Seguiré, de fet, per aquí, perquè m'has posat molt safata, diguéssim, i és que havíem de fer un salt al segon bloc de l'entrevista, que d'alguna manera el que volem és com contemplar, mirar enrere els temes que potser han sigut una mica més polèmics durant aquests últims 4 anys. I, de fet, en parlaves ara, la Tèxtil Rase, més que per polèmica, perquè d'alguna manera sí, també per aquella obra que ha costat molt i que ha costat molts anys de tirar endavant, que ara ja fa unes setmanes per fi s'ha pogut inaugurar. Crec que, a més, és un moment que s'ha viscut com amb molta emoció per part de moltíssima gent, però que ara, en el fons, tenim un espai que s'ha de dinamitzar, que ha de tirar endavant i que encara, a hores d'ara, si surts al carrer i preguntes a la gent, molta gent no sap ni què s'hi fa allà, no? Com, d'alguna manera, com desencallaríeu aquesta situació o cap on tiraríeu la Tèxtil Rase? El que et comentava, la nostra aposta des del principi per la Tèxtil Rase, perquè jo crec que és important dir que la Tèxtil Rase és un projecte al final de poble, perquè més o menys tothom se l'ha pogut fer seu, és un projecte que no comença fa 4 anys ni fa 8. Volem que sigui un espai de teixir vincles comunitaris, no només pel que hi passa, sinó pel com hi passa. És a dir, precisament el que volem és que les veïnes de Cardedeu, sobretot les que formen part de la comunitat més propera a aquest espai, puguin incidir en què hi passa allà dins, que totes les persones que participin d'aquest espai puguin decidir què hi passa allà dins. És a dir, nosaltres volem defugir d'aquest model molt repetit a molts altres municipis, que és contractar una o dues persones perquè facin una programació, perquè gestionin quina sala es pot tenir cada entitat, perquè gestionin, en definitiva, què hi passa. Nosaltres això no ho volem. Nosaltres el que volem és enxarxar totes aquestes persones.
I jo penso, i la CUP pensem, que la Tèxtil Rase és un espai molt important, no només perquè és obvi que Cardedeu fa una aposta molt important amb la cultura, sinó perquè també pensem que la cultura és font de treball, és font de riquesa transformadora. Nosaltres entenem la cultura des d'aquesta mirada, que ha de servir per emancipar el poble. I, per tant, considerem que un espai com aquest el celebrem. Ara bé, volem anar més enllà. Quan parlem per això d'enxarxar, d'alguna manera, perquè aquí hi ha diferents perfils que podrien formar part, no?, d'aquestes propostes, d'aquesta manera, d'aquestes decisions, ni que siguin col·lectives. Incluïm les associacions de veïns, per exemple, només entitats, gent de la cultura, professionals, autònoms. Qui entraria, d'alguna manera, en tota aquesta... Tothom que d'alguna forma o altra tingui algun tipus de vincle amb aquest equipament. Una de les coses que a mi personalment més m'ha agradat de tots els mesos de feina que portem fent ha estat precisament trobar-nos amb entitats, trobar-nos amb persones pel carrer que ens pregunten. Ara estem parlant de la Tèxtil Rase, però per exemple podríem parlar de la PACI, no? Ens pregunten què hi passa allà dins? Ostres, per què hi ha tan jovent allà? Aquestes persones, les persones que habiten a prop de la tèxtil, tenen moltíssimes coses a dir. Per tant, aquestes persones també les hem de voler implicar en el que passa a la tèxtil. Perquè entendre que el que passa a la tèxtil és només el que passa dins d'aquell equipament o dins d'aquell edifici, fa un flac favor entendre el poble com una qüestió molt més comunitària. Un altre dels grans temes d'aquests últims 4 anys, sens dubte, el porta a porta. No sé, en aquest sentit, quina valoració en feu, com ha estat la gestió dels residus, en aquest sentit, o com s'ha gestionat tota la comunicació fins a arribar al porta a porta actual, i si teniu alguna proposta que modifiqui o que moldegi d'alguna manera el que existeix actualment. M'agrada que facis aquesta pregunta perquè crec que, i és important que ho diguem, la CUP estem radicalment a favor del porta a porta. És més, ens agradaria anar més enllà. Després t'explico. Què no ens agrada de com s'ha gestionat? Doncs precisament des d'aquesta perspectiva, que crec que és molt única de la CUP, d'entendre que tota política que fem ha de ser consensuada, ha de ser treballada, ha de ser ben comunicada, segurament el porta a porta s'ha fet amb massa presses. I segurament s'ha fet sense que tothom i totes les persones implicades des de diferents àmbits amb el que té a veure el porta a porta hagin pogut saber amb prou de temps tot el que implicava. A nivell de propostes concretes de millora, nosaltres volem revisar el porta a porta, per exemple, amb clau de gènere. Entenem que, precisament parlant de cures, hi ha persones, hi ha col·lectius que tenen unes necessitats diferents, la qual cosa genera un tipus de residus i un volum de residus diferents. Nosaltres, i el porta a porta de Cardedeu, ha d'atendre aquestes necessitats. Altres exemples. Algunes persones ens expliquen, ens comenten que les galleres que es fan servir són massa grosses, per exemple, perquè una persona gran o una persona amb mobilitat reduïda les pugui baixar còmodament. Doncs això també és una realitat que hem d'afrontar, perquè el porta a porta, si no és per tothom, no serà bo. Penseu que has escoltat suficientment el poble en aquest sentit? Volem escoltar-lo més, això per segur. Això per segur, vaja. Escoltes, Bassal, un altre dels blocs, d'alguna manera, que voldríem plantejar, són una sèrie de preguntes ràpides al voltant de què faríem, no? Sí. Tot i així, abans m'agradaria fer un moment, un incís al voltant de la vostra llista i aquesta proposta bastant renovada, no? Què us heu basat per crear tota aquesta llista i com plantegeu les properes eleccions totes aquestes cares noves, moltes? Clar, són cares noves perquè, també ho sabem, la CUP és un partit molt diferent a la resta de partits. Nosaltres, entre moltíssimes altres coses, tenim un codi ètic que regula la quantitat de mandats que una persona pot fer dins d'una institució. Per què? Perquè nosaltres no som polítics professionals, nosaltres no venim aquí ni a enriquir-nos ni a tenir contactes per després poder treballar a una empresa amiga de... No, nosaltres venim aquí, sobretot, a servir la gent, a servir el poble, a servir, en definitiva, la nostra classe. Aquest és el nostre compromís. I per això entenem que és positiu que les persones entrin a la institució, desenvolupin una tasca, la desenvolupin durant com a màxim 2 mandats i després retornin a lluitar des d'altres espais, que és el que portem fent tota la vida. Per tant, aquest és, diguéssim, el motiu de la renovació. Com hem fet la llista? Jo crec que tothom
que vegi la llista que tenim a la CUP, la llista de 17, però nosaltres presentem una llista de fins a 100 persones, veurà que, en definitiva, qui forma part d'aquesta llista són totes aquestes persones que es troba dia a dia a tal entitat, que es troba dia a dia baixant les galledes del porta a porta, que es troba dia a dia a qualsevol lluita, que es troba dia a dia netejant el gimnàs, que es troba dia a dia formant part de qualsevol espai de Cardedeu. Som una llista de gent que lluita. Això, de fet, també és el nostre lema. I és que és així. Tenim persones a la llista vinculades a totes les lluites que hi ha a Cardedeu. I això ens enorgulleix moltíssim. I a nivell personal, a mi em fa estar molt i molt i molt tranquil, perquè em sento molt ben acompanyat per fer aquest repte. No? Doncs amb aquesta llista, amb aquests noms, us presenteu a les eleccions del 28 de maig. I ara sí, t'atacaré directament a preguntes ràpides, i quan dic ràpida dic que ho intentem, eh? Ja sé que després costa una miqueta. Però el que m'agradaria saber és, suposant, imaginant que Blai Taverner fos el proper alcalde de Cardedeu, primer dia que arribes a l'Ajuntament i t'has de posar a treballar, què és el primer que fas? Segurament el primer que faria seria fer un advertiment molt clar a tots els grans tenidors d'edificis, d'habitatges, a totes les immobiliàries i a tots els agents que dificulten dia a dia el dret a l'habitatge de les nostres veïnes. I segurament agafaria el telèfon i els trucaria. I els diria que amb aquest alcalde, que amb la CUP tenint l'alcaldia de Cardedeu, els drets de les nostres veïnes i sobretot el dret a tenir un sostre on viure es defensaran amb ungles i dents. Declaració d'intencions de primera base. Totalment. Fem una mica d'autocrítica, també, d'aquests últims 4 anys. Què creus que potser com a CUP no heu fet del tot bé? Ho hauríeu canviat o canviaríeu si tinguessis l'oportunitat? Una de les coses que segurament valorem més malament o amb més dubtes i incerteses de la nostra tasca els últims 8 anys ha sigut la capacitat que hem tingut d'explicar què fèiem i què no fèiem. Moltes vegades, fins i tot gent molt propera a nosaltres, no ha sabut entendre per què no hem fet unes coses o per què no n'hem fet unes altres. No? I un dels principals motius d'això ha sigut que fa 4 anys vam valorar que era positiu per una sèrie de projectes, per una sèrie d'accions molt concretes, mantenir-nos a un govern, tot i que existís una diferència en la correlació de forces molt grans. No? Nosaltres hem estat a un govern només amb 2 regidors, amb Esquerra Republicana, que en tenia molts més. No saber-nos explicar prou bé és una cosa que volem corregir i que serà un dels eixos principals del que farem els propers 4 anys. La comunicació, d'alguna manera. No? En qui estaríeu disposats a pactar? I amb qui no ho faríeu, sota cap concepte? No ho faríem sota cap concepte amb tots aquells partits que posen en dubte drets fonamentals. Drets fonamentals com la igualtat de gènere, drets fonamentals com els drets de les persones LGBT, drets fonamentals també com el dret a l'habitatge. Amb cap d'aquests partits seríem capaços de governar, no per una qüestió de que no ens agradi, no ens cauen bé, no, per una qüestió de que nosaltres venim aquí a defensar drets. I, per tant, només podem pactar amb persones i amb partits que també estiguin en la defensa de drets. És obvi que, si ens podem posar d'acord amb algun partit, serà posant en comú tot allò que ens uneix. I segurament no serà el nostre programa polític al 100%. Ara bé, això ho tenim molt clar. Amb aquells amb qui no poden defensar drets, no ho farem. Si ens fixéssim obertament amb les llistes de les persones que es presenten aquí a Cardedeu, seria, per exemple, factible que la CUP donés suport en un moment donat a Junts, per exemple? Ens sembla, malauradament, molt difícil. Ens sembla molt difícil perquè ja veiem, ja intuïm, no és res de nou. La proposta política de la dreta catalana no és la proposta que defensem. I no ho és principalment per aquest motiu, perquè no posa la garantia dels drets de totes les persones al centre de la seva proposta, sinó que ho combina amb altres drets, com poden ser, per exemple, el dret a especular amb l'habitatge. I per aquí nosaltres no hi podem passar. Entrant precisament en matèria d'aquests possibles pactes o aliances, no?, de cara a quan passi el 28 de maig, en cas de que tinguéssim una situació similar a les que han passat les últimes eleccions, hi hagués una possibilitat de mandat d'Esquerra amb el vostre suport, quina seria d'alguna manera la vostra exigència o la vostra línia vermella per poder pactar un altre cop amb Esquerra? Nosaltres, una de les coses que hem fet al llarg d'aquests últims mesos és definir molt clarament quines són les nostres propostes estratègiques. És a dir, per què ha de servir que la CUP es pugui mantenir en un govern?
I la resposta ràpida a això és per fer totes aquelles transformacions, tots aquells canvis que s'arrelin i que siguin de llarg termini. Nosaltres no entrarem a un govern a fer propostes estrella que comencem a l'any 1 o 2 de mandat i l'acabem a l'any 4. Nosaltres, si entrem a un govern, és precisament per fer això, canvis profunds, d'arrels i irreversibles. Per això diem que volem anar més enllà. I també volem anar més enllà en aquesta idea tan clara que és que sí, si cal, volem l'alcaldia de Cardedeu. I la volem precisament per això, per poder dirigir l'Ajuntament des d'una perspectiva de defensa de drets, amb tot el suport i amb tota l'estima cap a la nostra gent, però amb tota la fermesa contra totes aquelles persones, institucions, empreses i altres partits que fan difícil dia rere dia que la gent pugui viure dignament. Quina seria de tot el programa, de tot, la prioritat absoluta? Imagina que diuen només pots escollir una sola cosa que fas, que pot ser efectiva, no? Que pot ser real, que es pot convertir els propers 4 anys. Quina seria? Nosaltres tenim molt clar que volem avançar cap a la sobirania alimentària. Això té moltíssimes implicacions, des de plantejar com ordenem urbanísticament Cardedeu, a plantejar quin tipus d'indústria volem a Cardedeu, a plantejar quin tipus de feina volem que hi hagi a Cardedeu per la gent jove, però no només per la gent jove. Per què? Perquè precisament davant d'aquest perill de col·lapse, davant d'aquesta emergència climàtica, sabem que o fem aquestes transformacions, que les fem ja, o que no hi ha futur. I això ho diem amb tota l'energia i amb tota la il·lusió del món, perquè nosaltres sabem que segurament no veurem aquests canvis, però ho fem per amor a les properes generacions, als nostres fills, als nostres nets. Sembla que és difícil presentar-se en unes eleccions amb propostes que potser no, la gent no veu consolidades d'una manera tan clara? Segurament, però més difícil seria que féssim veure una cosa que no som. Nosaltres som un projecte de transformació, un projecte arrelat a la unitat popular i, per tant, no podem explicar res que no formi part del nostre ADN. Venim d'un mandat on heu tingut 2 regidors, veníem de 4, un canvi potser dràstic o que ens va viure amb certa negativitat per part de la CUP després de la feina que s'havia fet en els anteriors. Què seria aquest cop un èxit per vosaltres? Per nosaltres un èxit, i en línia del que et deia, seria afiançar aquest espai electoral de la Unitat Popular a Cardedeu. Quan parlo d'afiançar, em refereixo a identificar aquelles persones que segueixen donant suport a un projecte netament independentista, netament socialista, netament feminista, netament ecologista. Que a Cardedeu una força política com la CUP tingui la força que té, per nosaltres això és un gran èxit. I no només aquí, sinó que aquesta força política es tradueixi també en un Cardedeu ple de lluites, en un Cardedeu amb una PA forta, en un Cardedeu amb una ANC i un Òmnium fort, amb cultura popular, amb una espora forta que defensa el dret a l'habitatge. Això seria el nostre èxit. Per tant, és un èxit que molt difícilment podrem valorar no el mateix 28 de maig. I que no podem quantificar nombres de regidors directament, exacte, no? Ja per acabar, i aquest és un gran repte, suposo, també per tothom, però com definiries la vostra candidatura amb una sola paraula? Il·lusionant. M'has fet una paraula. Sí, sí, ho has fet molt bé, ho has fet molt bé. El repte era que fessis amb una paraula i ho has fet il·lusionant. Ara, per nosaltres, pots el subtítol, si vols. Il·lusionant ho és molt, per nosaltres. Però també portem mesos trobant-nos amb entitats, anant pel carrer i tothom ens diu el mateix. Quina energia, quina il·lusió, quina empenta, quines ganes. I això és el que anem a fer. Seguir lluitant. El que hem fet durant tota la vida, des de 1000 entitats, des de 1000 organitzacions polítiques, des de 1000 assemblees, anem a fer-ho a l'Ajuntament. I anem a fer-ho al servei de tot això. Blai Taberner, ens veiem el proper 25 de maig al debat polític. A veure, funciona aquesta vegada, com toca defensar els temes properament, i en qualsevol cas perquè els espectadors puguin seguir coneixent totes aquestes propostes que teniu. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui. Gràcies a vosaltres. I us anirem seguint. I tant. Gràcies.